A les 11 d'aquest migdia, Raúl López ha agafat el vol cap als Estats Units. El jugador de Vic, que es va lesionar de gravetat durant la concentració de la selecció espanyola abans del Mundial d'Indianàpolis, serà operat dimarts o dimecres. Després de viure unes setmanes de molta angoixa, Raúl López pot mirar el seu futur a l'NBA amb molt d'optimisme. I és que firmarà el contracte amb els Utah Jazz abans de ser operat. Està clar que el que tots estàvem buscant, no? Una mica tant jo com els meus agents en aquest cas, doncs, bueno, havíem dit que només es firmaria si era abans, doncs, de l'operació, per estar tots tranquils i per veure que ells, doncs, tenien ganes de que jo anés cap allà amb totes les garanties, no? Així ha sigut i la veritat és que, bueno, content, inevitablement. Quan firmaràs i econòmicament què ha representat per tu? Jo mai m'he fixat en temes econòmics, saps? Vull dir, des d'un principi jo sempre he dit al meu agent, doncs, quines eren les meves idees, quines eren el que volia. I els diners tampoc mai han set algo, doncs, que m'hagi mogut, no? Està clar que, bueno, que he tingut que fer un esforç econòmic, però l'he fet encantat, doncs, bueno, sempre sabem, doncs, que això és una feina, no? Que vull dir que tampoc es pot jugar gratis, però bueno, jo estic content de com ha anat tot. Home, el somni està complert, quasi, no? Jo he fitxat per un equip, doncs, de la NBA, l'únic que em falta, doncs, bueno, perquè tot sigui una mica més perfecte, és el fet de posar-me la camiseta d'un equip de la NBA i jugar un partit oficial. Però sense poder jugar el primer any, no crec que pugui superar cap llistó, no? Simplement el que em posi jo per recuperar-me, no? I un cop, doncs, bueno, comenci a jugar, està clar que el Pau i jo, doncs, som dos jugadors completament diferents, no? I jo no crec que, doncs, bueno, que em tingui que comparar ell ni ell a mi, no? Saps? Vull dir, som dos formes de jugar diferents, d'entendre el bàsquet diferents, però bueno, és inevitable, doncs, que, bueno, de cara a l'opinió pública i tothom, doncs, bueno, compari una mica, no? Però bueno, nosaltres ho tenim bastant al marge. Jo no vull ser el successor de ningú, no? Jo vaig a Utah, doncs, a intentar, doncs, a jugar a la NBA, doncs, a portar coses positives a l'equip, i el demés, doncs, bueno, són coses que tant la premsa com la gent d'allà, doncs, és el que vol i a vegades, doncs, estic a acceptar, doncs, bueno, tal com és. La selecció, doncs, amb mi o sense mi, penso que tenia un bon equip. És inevitable que jo pensi, doncs, que jo podia haver ajudat i que podia haver fet, doncs, bueno, no dic que haver guanyat medalla, ni sí ni no, sinó que jo podia haver ajudat i podia haver contribuït a coses positives per l'equip. Vaig veure els partits i vaig veure, doncs, bueno, a un equip americà no és per treure mèrits a ningú ni molt menys, no? Però que no crec que estiguessin lo suficientment motivats que tenien que estar, doncs, pels partits que estaven jugant, no? I se'ls veia, doncs, una mica desganats, sense moltes ganes, no? Però així i tot, doncs, bueno, és guanyar un equip format per integrants de la NBA. Primer l'operació. Després la recuperació. En uns mesos, Raúl espera triomfar a l'NBA com ho ha fet el seu amic Pau Gasol.